El següent videorelat ha estat possible gràcies als mecenes de l'Aixeta. Si tu també vols rebre els videorelats abans que ningú i ajudar-me a fer que aquest projecte tiri endavant, entra a richillibres.aixeta.cat i subscriu-te. Atenció! Aquest relat no és apte per a menors de 13 anys. El futbolista de poble. Aquell dia, un tauró va mossegar la cama a un jugador de futbol molt famós en el nostre poble. Els metges li van dir que la cama s'havia de tallar. Tots els del poble van manifestar-se. «Pobret, no li talleu la cama, que la necessita per xutar la pilota», deien. Fins i tot van recollir firmes perquè no li tallessin la cama. Finalment, ho van aconseguir. No li van tallar! És per això que no se li va curar la cama, se li va gangrenar i finalment va morir. I és per això que de vegades no és bo escoltar el que diu el poble. Guió, narrador i muntatge, Ricard Vidal. Correcció ortotipogràfica i d'estil, Oriol Canal. Música, Indio JR. Aquest relat ha estat possible gràcies als mecenes de www.aixeta.cat. Relats en versió text a elscontes.cat. Entra a instagram.com/richillibres per saber quan penjarem el pròxim videorelat. Copyright 2025. Richill Llibres.